quins són els beneficis del treball terapèutic amb la llengua. L'obertura mental i intel·lectual, no? Entendre que el dolor de llengua és real i que les emocions de llengua existeixen o relacionades amb la llengua. Entendre que les persones pateixen. Escoltar i posar-se al lloc de l'altra persona. Entrenar la sensibilitat i entrenar la percepció. Poder sentir, en el sentit d'escoltar diferents vivències del dolor de llengua d'altres persones i obrir la ment a que existeixen altres vivències de la llengua a part de la meva, no? No tothom té la possibilitat de viatjar i de saber que en altres comunitats lingüístiques això pot passar. Entendre diferents contextos sociolingüístics, situacions a nivell sociolingüístic de salut d'altres llengües i, per què no, agafar dades per incorporar al meu discurs, si sóc activista, i portar les meves idees al grup i que puguin ser apreciades i valorades, incorporades per les altres persones, agafar idees noves fruit de sinergies d'altres persones. Aquesta és una dimensió per mi important d'obertura mental i intel·lectual.